Thank you.
la fallada major que es posarà la banda. En primer lloc, senyoretes, Maria de la Internació, Abadete i Monjo, i Rosa Isabel, Servet, thank you.
revisar. Immaculada Blay i Peiró, Dora Vidal.
Thank you.
quan la nit a poc a poc va escapant del seu perfum, tu vés a encendre la llum per ser la reina de foc. Teresa Moret. Thank you.
ante tot, molt bona nit. Estava sentat ahir ara mateix per un moment teu i estava pensant en tu, Consol. Què pensaves tu? Voldria preguntar-te jo ara. El moment que és que de tocar la banda que tu has portat tot un any, l'abandono, sinó el canvi de reinat, que ara tan magníficament mai que té que dur. Jo no sé com haurà sentit, dins el cos, però estic segur de que haurà sigut algo tremendo, algo bestial. Però de totes, supon que haurà sigut un reinat molt agradable. I per a tu, Michael, no sé realment si en el lío que t'has clavat ho has pensat bé o no ho has pensat bé. Dins de el que significa el teu reinat, pot fer unes responsabilitats més grans del que pareix realment. Heu de ser la portadora de tots els valors valencians. Heu de ser la portadora de l'orgull de l'amor valencià. Heu de ser la portadora de les tradicions, de la cultura, que avui, gràcies a Déu, les valles estem duent a fer. De les valles que, si fa poc de temps, eren com una balena tancada, que tan sols ho dedicaven a guardar records, gràcies a Déu, avui ja es comencem a fer tot. Avui ja es comencem a construir en tot el món. I d'ahir, tota la sala, tota plena, està avui aplaudint Déu i esperant que sigues el que ells volen que siguis. Una gran reina, una gran fallera major d'esta falla de l'estiu. I què volia explicar jo? Mirant-te, estic pensant i recordant una poesia que em van explicar ja fa temps, em van contar, que era ni més ni menys l'estranyesa que d'una persona que era nena completament, saps? I que era com més o menys oficina. En reunions i velaes es despenxen els poetes cantant a les siguientes versalles i versalles. I en terrícies, crits, llans, se les engalan. Quan la valor valenciana, que té importància, més sumant condicions, com els setes o xumates, més llegites, més guapes, assinyen. Fallera Major mos vol dirigir unes paraules. Bona nit a tots. En primer lloc, vull donar-vos les gràcies per la vostra assistència. Així com a la comissió de nostra falla, per haver-me triat entre tantes joves per a ser la protagonista d'esta nit tan important. També vull agrair als meus familiars i amics que m'han ajudat per a preparar-me per este dia. Tan sols vos vull demanar que en aquestes festes de Sant Joanet s'oblideu de rivalitat i competències i penseu en aquestes xicotetes coses com és passar-nos el poble de nit, que fa sentir-nos a tots més amics. Finalment, des d'ací, vull que agrair als meus pares que hagin fet realitat este somni. Un aplaus per a ell. Gràcies. En primer lloc, la falla en sàpiga
Acompanyada del seu president, Miquel Llopis i Cifres, la fallera major, senyoreta Fanny Mas i García i Cor d'Honor. El jardí de l'alegria de Carcaixent.
acompanyant el seu president, Agustí Fallos i Castelló, la fallera major, senyoreta Maria Salomé Boscà i Navarro i Gorgio...
de tots. No és habitual que me l'hagi de la Falla Major per al president, però per una sèrie de circumstàncies especials he volgut dirigir-me a tots vosaltres. En primer lloc, perquè és una magnífica ocasió d'estar amb tots, pallers i no pallers, però simpatitzant de la nostra falla, de la nostra festa, que en definitiva és una expressió més. Jo crec que és el millor de la cultura valenciana. Per això, i en l'alegria i la satisfacció que va haver, que han complit 3 anys, i perquè aquella idea que va néixer mig en broma i mig en sèrio, en una reunió d'amics en un bar, és una meravellosa realitat. Vull dir-vos que la Falla Institut està així, creixent cada dia, cada any, gràcies a la dedicació de la Junta i a la col·laboració de tots. El treball d'uns i el sacrifici de tots és el premi d'aquesta festa que, junts a les 3 falles germanes, oferim al poble d'Oliva en tota la llum. Bé, ja per acabar, em permeteu que després d'aquestes paraules un poc oficials, permeteu-me que d'una manera més particular us expresso l'agraïment per l'atenció i l'interès que vam tindre. Thank you.
Thank you.
de la tira del número 91 al 100. El 91 al 100, efectivament. Del número 91 al 100 ha aparegut el número premiat. Moltes gràcies a tots per la seva col·laboració. Estás mi hermana preciosa, estás mi humana gran belleza, estás tan bonita y graciosa, mi luna es tu rosa, tus campos vienen. Thank you.
Lluís. Més tard del que pareix, cavallers.
auto. Thank you.
ràbia. Yo no me quiero felicitar a mi madre y a mi hermana. Tiene que venir mi suegro a volver a casa. Ya pues llevámonos a casa una hora, ¿eh? Ya estamos aquí. Thank you.
sí. ¡Doña Sebo! ¡Wow!